L'objectiu és preservar precisament que l'Avinguda Diagonal segueixi sent un espai on poder caminar, on poder passejar, on poder doncs, desenvolupar activitats i una d'elles, evidentment, és que el, moltes, molts dels espais que avui tenen eh, restauració puguin tam també tenir, unes, eh, ten tenir una llicència de terrasses.